La clau de Toni Solà, amb Maria Xinxó. El podcast per donar vida als anys. A cada capítol, un convidat. A cada convidat, un problema. I a cada problema, la clau. En Toni Solà la té. A punt per conèixer-la? Comencem. Avui ve a buscar la clau una dona de Corbera de Llobregat, de 38 anys, té la Creu de Sant Jordi i damunt d'una motocicleta és imbatible, campiona del món de trial i d'enduro en incomptables ocasions i també campiona del ral·li més dur i exigent, el Dakar, on ara hi triomfa també damunt d'un cotxe. Laia Sant, benvinguda a la clau. Bones. Escolta'm, vosaltres dos, Toni Solà, benvingut també. Sí, gràcies. Vosaltres sí que us coneixeu, Vull dir, Sí, aquí... Sí. De fet, ara aviat em toca veure si m'he portat bé l'estiu o no. Toca visita? Sí. Ostres, podríem fer una mica de spoiler de la Vale. visita. O sigui, toca veure si la Laia s'ha portat bé aquest estiu. Sí. El primer que li preguntaries, què seria? No, com ha anat l'estiu, però sí que ha entrenat força i està entrenant molt bé. Sí, he entrenat, però és lo típic, Ara a l'estiu, alguna clareta de tant en tant, algun geladet, una mica de vacances sempre també et relaxes una mica més del compte. Això que està dient, alguna clareta, algun geladet, això és que realment li tens restringit totalment? No. O sigui, s'ha de buscar el punt d'equilibri, però sí que és normal que a l'estiu hi hagi un puntet més de... Lo normal a l'estiu, en qualsevol esportista que no estigui en una fase competitiva, és que guanyem alguna de greix i es perdi alguna de massa muscular per entrenaments, perquè estem una mica més oberts, però és l'estiu. Necessitem també desconnectar per tornar a connectar. Passa que jo, la meva desconnexió també és sempre... Tinc la sort de que sóc molt activa, llavors, el meu descans és un jet esquí, allà a fer mànigues, Sí. Al final entrenes, el que passa que llavors, t'ajuntes amb els amics al vespre, un bon sopar Sí. i alguna clareta que cau. Però en tot cas no pots parar. Clar, jo crec que hi ha gent que ara es deu estar preguntant, no? Molt bé, tu recorres al Toni Solà per, d'alguna manera, posar-te en forma. I la gent deu dir, home, com s'ha de posar en forma, Laia Sanz, que ja està en forma, no? Però, clar, tu venies d'una ratxa de salut una mica complicada, no? A veure, posar-me en forma sempre he tingut un bon equip tota la vida, no? Perquè al final tinc el mateix entrenador fa 20 anys i això sempre ho he portat bé, no? I el que passa que sí que volia prestar més atenció al tema de l'alimentació, no? Que després, a més de la malaltia que vaig passar, és més important que mai. I jo que també, més, de constitució soc gran, que em costa poc agafar pes, doncs ho haig de cuidar més que potser altra gent. Has dit, la malaltia que vaig passar. Expliquem-ho per si algú no sap. Quina malaltia vas passar? Què et va passar exactament? Vaig tenir Lyme, és una malaltia molt desconeguda aquí i és transmesa per les paparres i, doncs, lo típic. No sé ben bé quan em va picar, si és una que em va picar fa anys, perquè ja me n'havia tret alguna de petita, o va ser just abans de començar a sentir els símptomes, però res, després del confinament, que a més jo venia d'una lesió a la mà del Dakar, quan em començava a trobar bé, havia entrenat, el confinament doncs, em marcava unes pautes a casa, tot el que podia fer doncs, ho vaig fer bé, però a la que ens van deixar sortir em vaig començar a trobar molt malament, amb símptomes cada vegada més estranys, que em van espantar molt, perquè a més la malaltia de Lyme li diuen la gran imitadora, i és que pot confondre molt amb els símptomes, no? I jo, per exemple, tenia símptomes que podrien ser d'una esclerosi o d'alguna cosa així que Què notaves? Falta com de força, la musculatura quan estava al llit, doncs formigueig a la cara, a les mans, que això podrien ser, no?, els primers símptomes d'una esclerosi o d'altres coses. Llavors, espanta, després, a més, doncs, molt mal de cap, unes migranyes molt bèsties. Llavors comences una mica a fer la marató que vaig fer de metges, no?, perquè al final et preocupes, els metges no saben ben bé què et passa, inclús algun metge, doncs, lo típic, quan no saben què és, a vegades ho aixequen una mica a l'estrès, a la part mental, i jo tenia molt clar que no era això. Jo li deia, o sigui, una persona amb una depressió, per exemple, segurament li costa trobar motivacions o està desil·lusionat. Jo em moria de ganes per anar amb moto, per fer esport, estava contenta, vull dir, tot em anava bé, llavors tenia molt clar que havia de trobar el que era. Et diagnostiquen finalment la malaltia Després de passar per uns quants metges, sí. Clar, m'imagino que la temptació de Doctor Google... Hi és, i va ser pitjor encara, no? Perquè quan veus tots els símptomes que tenia, jo ja em pensava que m'estava morint, no? I
i, ostres, espanta molt. Però va haver-hi un punt, quan em van dir el que era, que em va calmar molt, perquè, bueno, era fotut, pot ser fotut, però almenys sé què tinc, i allà jo crec que va ser una mica el punt on vaig desconnectar de mirar coses, de buscar tant, i al final et relaxes una mica. Però sí, fins que vaig saber què era, que van passar 4 o 5 mesos... Ostres. Clar, imagina't, no? Veus al Google, et formigueig, tal, doncs comences a pensar en esclerosis, amb coses, bueno, L'avantatge que té és que és una lluitadora, com amb l'esport i amb tot, i va seguir insistint fins trobar el metge, que al final van trobar el que és el problema. Si algú rendeix a mig camí, té un problema. Bueno, la desesperació a vegades, no? Que passa a vegades de dir potser sí que és un tema mental, no? Potser sí que és un tema que no està clar, però ella va seguir fins trobar, i a més va anar ben assessorada, no? Que a vegades podem caure en buscar pseudomedicina. Sí, bueno, tens tentacions inclús, al final comences a buscar, i també hi ha el típic, no? Gent que s'aprofita de la situació, perquè quan estàs tan desesperat, jo en aquell moment, a mi em diuen que doni la meva casa per trobar-me bé i ho faig. Clar. No? Perquè ja no era un tema de que s'acabava la meva carrera esportiva, sinó era la meva vida, no? O sigui, veia que no tenia qualitat de vida, que anava del llit al sofà, que estava en febre, que no sabia què em passava, i una persona activa com jo no era normal, no? Llavors espanta i arribes a un punt que et desesperes. I per sort vaig trobar, doncs, metges que em van trobar el que era, i, ostres, a partir d'aquí, tot i que va ser un procés difícil, em vaig calmar molt, almenys mentalment, no? Arriba el diagnòstic, amb el diagnòstic arriba el tractament, que m'imagino que el tractament t'arregla la malaltia de Lyme com a tal, però n'estirota tantes altres. És fotut, perquè el Lyme és una malaltia que és molt desconeguda, que inclús els metges aquí tampoc saben massa. No tothom li funcionen els mateixos tractaments, no tothom té els mateixos símptomes. De fet, tinc un amic pilot mexicà que va haver de deixar de córrer per culpa d'un Lyme, també, i parlar amb gent que ho havia passat també m'ajudava molt. I jo, de fet, ara també, molta gent, coneguts d'amics, em demanen parlar amb mi, a quin metge et va tractar, perquè és una cosa molt desconeguda, que a més et donen, els metges normals, et donen el típic antibiòtic que hi ha prescrit per això, i ja està. I a mi, per exemple, amb aquest antibiòtic no em va passar... No et va anar bé. No em va anar bé, ni se'm van parar els símptomes. És un procés molt llarg. Jo vaig estar mesos amb antibiòtics, diferents antibiòtics, amb vena, amb molta quantitat, i a més inclús hi ha uns... Passes, o sigui, quan estàs matant la infecció, a més, inclús et trobes pitjor i has d'aguantar. I sí, jo vaig quedar cao, i de fet encara arrossego una mica de problemes de tot això, tot i que ara em trobo molt bé. Quina capacitat de resistència, no?, també, ho ha demostrat mentalment amb tot. i Si només cal físicament. veure el Dakar, no?, aquesta capacitat la va tinguer fora i dins, vull dir que aquí està la clau de tot plegat. I la mèrit està en seguir competint, perquè durant tota aquesta època no va deixar de seguir fent coses. Bueno, això m'al·lucina. Vaig haver de parar uns mesos, però sí que l'últim Dakar, o sigui, jo em vaig començar a trobar malament 2020. Just això que dèiem després de la pandèmia. Del Dakar i del Covid i tal, i bueno, quan començava a entrenar no em vaig trobar bé, i aquell Dakar següent, el 21, dubtava molt de poder-lo fer, perquè, òbviament... Però el vas fer. El vaig fer sense haver entrenat. A més, els mesos abans anàvem una via posada, per tant no podia entrenar. Em van treure la via per anar al Dakar, però el metge de l'equip em punxava cada dia l'antibiòtic. O sigui, jo encara estava amb l'antibiòtic. I et pots imaginar... No sé per què... O sigui, ara ho penso realment i no sé per què hi vaig anar, perquè al final poses en risc una mica la teva salut, però quan ets esportista, depens també de patrocinadors, de moltes coses, vols anar-hi com sigui, no? Ho vaig passar supermalament. Jo crec que va ser el Dakar més dur amb diferència. De fet, hi ha unes imatges de final d'aquell Dakar que ploro com no ho he fet mai, i va ser el Dakar més petit, però també és un dels que em sento més orgullosa d'haver acabat. Quan recorres al Toni, no? O sigui, quan ja has fet aquest Dakar, quan estàs en un punt que dius, vale, ara estic sortint de la malaltia de Lyme, però encara no estic bé. Doncs va ser un procés molt llarg de trobar-me bé. Jo, de fet, això va ser el 2020, i jo vaig començar a entrenar en sèrio probablement l'any passat. I aquest any és quan estic notant una millora realment, perquè jo entrenava i havia de dosificar molt, la que em passava estava 3 dies malalta, ha sigut un procés molt llarg. Però tenia problemes intestinals, que és una mica doncs, les conseqüències que ha tingut prendre antibiòtic tants i tants mesos, i a més doncs, també a l'estar parada, vulguis o no, vaig agafar molt pes.
perquè estava sense energia, notava, no? Quan et notes fluix, doncs menjava i òbviament em vaig perdre molta massa muscular i vaig guanyar molt greix. I una mica doncs, la idea era de tornar-ho a cuidar molt i per això vaig començar a anar amb el Toni. Quan t'arriba la Laia sense la consulta, què penses? No, és un repte perquè dius que hem d'anar a guanyar. Sí, quasi bé s'ha guanyat tot. O sigui que és difícil, no? La primera cosa és dir, no espatllem res, no? Perquè, no, ara de veritat, és dir, sí, hi ha això, no? De dir, ostres, és una persona que a nivell esportiu ha arribat al màxim, encara li queda camí i moltes coses per fer, però ha fet de tot. Llavors hi ha moltes coses que està fent bé, està clar, perquè si no, no estaria en aquest punt. I el que cal és valorar a nivell global tot. I anem a veure quins punts es poden millorar. Primer, poder fer un bon diagnòstic, no? Estem així, i si hi ha cosetes que es poden millorar. L'esportista, al final, és una persona normal i corrent, que a vegades separem l'esportista i té problemes, i pot tenir problemes digestius, pot tenir problemes de molts tipus, i cal detectar bé això, perquè potser una petita intolerància amb una persona del carrer la vas portant, però amb gent que està competint 14 dies en condicions molt complicades, això s'agreuja. Han de prendre suplements, han de fer coses, llavors tot això pot ser que una cosa que no té massa importància s'agreugi molt I aquí l'important era això, saber exactament, fer una cosa global, saber com estem, valorar bé la composició corporal, això que parlava, no? De com estem a nivell muscular, com estem a nivell de greix, identificar quins són els punts. Aquí vam veure una cosa interessant, que és la massa òssia, no? Que tenia una gran massa òssia, que això li dona molta massa muscular, i que això és un factor que l'ha ajudat també molt amb els seus esports, no? De tenir aquesta... Cada esportista té les seves particularitats que la porten a aquests punts. I jo ja el primer dia veia això, que alguna hi havia a nivell digestiu, no? Que semblava que alguna cosa hi havia. Llavors, parlant de tot el tema del Lyme, aquí les alteracions digestives, un dels problemes que hi ha és que moltes coses donen el mateix. O sigui, una persona pot tenir intolerància al gluten, pot tenir disbiosis, pot tenir diferents coses i totes donen la mateixa sintomatologia. La panxa inflada, que vas més de ventre o menys... Però s'ha de veure què és el que ho està provocant. Ara està de moda tots aquests temes digestius, que això, les modes són importants, però a vegades generen més dubtes, no? I busques a Google i ja la lies. Sí. Llavors comencem a treure aliments, comencem a treure coses, i aquí el més important és dir, anem a veure exactament què és, descartem coses i trobem el focus, i quan el tinguem llavors ho treballem. I la majoria de coses tenen una bona solució. Però el que cal és això, confiar en un camí, trobar aquest camí, trobar-lo i a vegades no deixar-nos aportar per moltes coses, perquè això que li passava al principi amb Lyme, no? Que vas provant molts metges, moltes coses perquè no trobes, i al final tens un lío que dius, i ara què faig? I aquí principalment el tema del SIBO, que va ser al final el que es va trobar, no? Que hi havia aquesta alteració. El SIBO exactament què és? Perquè clar, jo no havia sentit a parlar mai. Sí, està bastant de moda, és el sobrecreixement bacterià, o sigui, bactèries que haurien d'estar al còlon pugen cap a l'intestí prim. És bastant habitual, passa. I això és el que li vau detectar que tenia la Laia? Sí, és un procés que has d'anar mirant moltes coses per eliminar coses. Moltes vegades el que passa és que la gent ho eliminem tot. Moltes proves. Vam fer moltes proves, també em van trobar el tema de la... Sí, ara no em surt el nom. Sí, la mala absorció de salts biliars. Mala absorció de salts biliars, sí. Que és un tema també molt complex d'analitzar, i moltes vegades el que passa amb tots aquests processos és que el que sol fer és eliminar coses. Eliminem aliments que porten aquests problemes, la persona es troba bé, tu no arregles el problema, però el que ha fet és eliminar moltes coses. I això fa que llavors tinguis una dieta poc equilibrada. O sigui que això és el que s'està fent bastant habitualment ara. Això és un problema, perquè sí que em trobo millor, però estic fent una dieta que no m'aporta res. I aquí va ser anar descartant coses. Hi ha proves més clíniques o mèdiques que sí que han de ser pautades per un metge, i vam anar veient què hi podia haver-hi. Això del SIBO és el sobrecreixement bacterià, que és una o dues bactèries més típiques del còlon, pugen cap a l'intestí i munten un festival. És una o dues bactèries. Llavors, la disbiosi seria, que també és força recurrent, que a l'intestí tenim uns percentatges de bactèries i s'alteren. Hi ha canvis. Això seria una alteració de diferents famílies de microorganismes. Es tracten diferent, són coses diferents. I el que calia veure és primer si hi havia algun tipus d'intolerància que fos primària, doncs té celiaquia, té diferents coses. Descartar i anar trobant l'arrel del problema. Aquí vam poder parlar amb el doctor, un metge, que al final és trobar, això que dèiem abans també algun dia, anem a buscar un professional que sigui molt bo. O sigui, que ens pugui fer mesures molt ben fetes, que ens doni coherència i ens en fiem d'aquest, i si no, busquem un altre. I la medicina totalment personalitzada, no?, en el seu cas. I aquí es van aprovant coses i s'ha trobat quin està, i ara cal donar-li solució. Tot i així seguia competint,
jo m'estirava dels cabells perquè hi ha gent que té una mica de SIBO i no competeix i sembla que li caigui el món a sobre i ella segueix competint, saps? Allò que deies, ostres, és ben bé que aquestes ganes, aquesta energia estan allà. Estava així realment, de la panxa estava així malament des del 2020. Sí. Perquè podem explicar el SIBO quines conseqüències té, perquè diem està malament de la panxa, la digestió no va gaire bé... Sí. Doncs per mi bàsicament era... jo havia anat sempre al lavabo com un rellotge al matí i tal, i ara anava 3-4 vegades i no bé. Ostres. Llavors, clar, així durant 3 anys és que quedes una mica fet caldo, i ara estic molt millor. No estic perfecta, però sí que estic en el camí d'estar bé. Clar, i com ho has portat, això, competint? Perquè són coses realment incompatibles. Sí, però t'aguantes i tires endavant, no? Al final... també és veritat que els últims anys competeixo amb cotxe, que no és tan bèstia i no requereix tant físic com la moto, però igualment al final també el Dakar has d'estar aguantant la concentració, físicament has d'estar bé, perquè al final és una carrera de 15 dies, durant 8 hores al cotxe, i que també hi ha un desgast. Tots aquests efectes de salut que has tingut, no? Aquesta mala ratxa que dèiem, que has anat encadenant també una cosa amb l'altra, han tingut a veure, entenc, en la decisió de dir, mira, doncs de moment les motocicletes ja he fet el meu camí, ara faig cotxe? Jo crec que ha sigut una mica un cúmul, no ha sigut només això. Jo crec que es van ajuntar molts factors que van fer que prengués la decisió, no? Perquè jo ja portava molts Dakars amb moto, em vaig fer 11. Els 2 últims ja no els vaig disfrutar com hauria d'haver disfrutat. Vam perdre 3 companys, jo crec que també et vas fent gran, vas no tinguent... O sigui, no tens tantes ganes d'assumir els mateixos riscos, perquè al final el Dakar, per fer-ho bé en moto, t'has de jugar la vida. I potser quan en tens 25 no ho penses tant, però ja quan tens una edat, quan has tingut experiències amb companys que estan a prop teu i ho has vist amb els teus propis ulls i també et fas gran i suposo que més responsable, comences a pensar en les conseqüències, no? Jo no tinc fills, però tinc pares, no? I quan comences a pensar si em passés alguna cosa és que els hi destrosso la vida, no? Que això, amb 25 anys, segurament ni ho penses. Ni t'ho planteges. Llavors, jo crec que va ser un cúmul de coses, també una mica de buscar nous objectius, no? Perquè en el meu cas sempre m'ha agradat marcar-me coses xules, objectius nous, i jo ja havia una mica fet el que podia fer amb moto al Dakar, no? Ja havia fet un 9è lloc, 2 12s, i dius, bueno, ara m'estic jugant la vida, per què? Per fer un 12, un 13, un 15, és igual, que està molt bé. Però quan ja ho has fet, necessites nous estímuls i una mica també es va ajuntar que començava a haver-hi un campionat que es diu Extreme E, amb cotxe, el Carlos Sainz em va trucar per anar-hi, llavors tot va quadrar. Tot va quadrar molt bé, sí. I ara entenc que faràs un altre cop al Dakar amb cotxe, aquesta és la idea. Sí. Això implica començar a entrenar quan? És que jo entreno tot l'any, O sigui, a mi no em canvia res, o sigui, amb moto sí que segurament des de setembre fins a gener, perquè jo durant l'any competia enduro i és un esport una mica diferent, però després al setembre em centrava molt en entrenar més en resistència, entrenos molt llargs, posar-me més valenta, no? Però el cotxe jo entreno tot l'any igual, continuo anant molt amb moto, que això m'ajuda també a estar en forma i a més m'encanta, i no em canvia massa, o sigui, al final no em canvia molt. Quin és el consell que li donaries, no? com a assessor que ets seu per ara, per aquests mesos que venen? No, el que està fent. Seguir el que està fent. Bueno, acabar de polir el tema de la panxa, acabar-li de trobar tot aquest tema de deixar-ho polit fora, ja com tancar la carpeta, no? I una altra cosa, que aquest potser és el tema... És que el SIBO dona això, que pot donar problemes d'anar més de ventre, gasos, malestar, però la part més problemàtica, deixant de banda que això són molèsties, és deshidratació, no? Si vas molt de ventre amb aquestes proves deshidrates més, la mala absorció de certs nutrients, perquè tots aquests nutrients que arriben no els absorbim tan bé, amb la qual ens penalitza. La recuperació serà molt millor si tot està a lloc. Això seria el principal. I l'altre, l'evolució amb el cotxe és increïble, perquè està evolucionant superbé. Llavors, i físicament seguir entrenant com està fent ara. És que la rutina és molt bona, vull dir que a nivell d'entrenament de força ho estan fent molt bé, a nivell de... O sigui, tot està molt ben
molt ben ajustat. Ell havia normalitzat coses que potser no són normals, però pel nostre dia a dia. Sí. Ho dic amb la Laia, però que ens pot passar Jo crec potser que ens passa a tots. a una tots, mica, no? sí. Que, no, és que jo la digestió la tinc pesada, o no, és Sí. que a mi se m'infla la panxa. Sí, Dius, bueno, a però vegades això es pot també evitar. podem caure amb el risc a vegades de que quan acabem de menjar la panxa s'ha d'inflar, que ara també està de moda allò, ostres, acabo de menjar, se m'infla la panxa. Normal, o sigui, perquè la panxa està més plena. Això és però això a vegades arriba a l'extrem, no? Que algú t'envia una foto, se m'ha inflat la panxa, no acabo de menjar. Ja, però això no és normal. Però quan hi ha coses que no són normals o que no haurien de ser normals, aquí sí que cal preguntar i veure si realment això és una molèstia. En aquest cas estava clar que hi havia alguna cosa i a més estava d'on venia, no? De tot aquest temps d'antibiòtics i que soluciona una cosa. Quan menys també de ser un rellotge, no? Sí. També Encara ho notes més. clarament la diferència, I quan no? és una persona que segueix fent esport, que no hi ha hagut canvis, ostres, alguna cosa està passant aquí. Llavors sí que aquí cal preguntar, analitzar bé, i abans d'eliminar aliments o fer coses, anem a veure quin és l'arrel, el focus, no? Que a vegades costa i és una mica feixuc, perquè has de fer moltes proves, Sí. però al final et donarà la solució. I necessitem saber què passa, no? Què hi ha, i si ho trobem. I ara tenim moltes proves per fer. Fa anys enrere la gent potser tenia SIBO, no sabíem com mesurar-ho, traiem aliments, si trobes més bé, doncs millor, Tira però no sabíem endavant, com clar. eliminar-ho. I gent potser es quedava allà, no? Al limbo. Ara sabem com treballar-ho. I no és una malaltia que es curi per si sola. O sigui, no hi ha maneres. Cal tractament amb antibiòtics i cal solucionar-ho. I quan es soluciona sembla miraculós, però no tothom té SIBO, que ara també està molt de moda que tothom té SIBO. Llavors cal trobar bé el focus i donar-li solució. Trobar si es té o no es té SIBO i si es té SIBO, què és anar el ben que encaminat, el causa, no? I donar aquesta tranquil·litat, perquè la gent, quan vas a molts llocs, veus que no t'ho solucionen, agafes una desesperació que no saps al final què nassos tinc que fer. I això és el més fotut, amb esportistes i no esportistes. Ets de bon menjar? Sí. Bueno, a veure. Ai, a veure. Soc Posem-hi els matisos. Soc més aviat de menú infantil, perquè sempre em fan la conya els meus amics, no? Lo típic, quan érem més petits, macarrons i botifarra, i m'he quedat bastant allà, però sí que sempre he sigut de menjar, o sigui, a mi m'agrada menjar. Però és poc variat, o sigui, té molta estructura molt seva, i llavors aquí... Sí. Aquí t'està costant, aquí veig que aquí hi ha una cosa, que tu li intentes posar més aliments i ella diu... Sí, però això diu... cadascú té tots tenim... Soc rara, perquè, per exemple, al marisc tinc al·lèrgia. Val? Marisc descartat? El peix m'agrada el peix blanc, però ja quan em mous cap als peixos blaus me n'agraden pocs. El pernil salat no m'agrada, que això és una cosa molt rara. El pernil, és a dir, hi ha molts graus de pernil salat. O sigui, ma mare va intentar... O sigui, quan era petita ho intentava, me l'amagava, no m'agrada cap, no m'agrada la textura, a més al col·le m'obligaven a menjar-me'l i em fa angúnia, o sigui, l'odio. Però si veus un pernil de gla, els típics no. casaments aquells que Zero, estan tallant, o sigui... que tothom fa cua, tu no. No el puc ni tocar, és que de fet em fa angúnia, no puc ni fer una entrepà de pernil, no m'agrada. Meló amb pernil? No, si el meló ha tocat el pernil, no menjo el meló, és molt bèstia. I l'esmorzar també ha de ser molt sempre el mateix. O sigui, bueno, cadascú tenim les nostres sí, sóc una mica gustos. avorrida amb el tema, amb el tema dieta, però... Què esmorzes, per exemple? Una llesca de pa amb tomàquet, amb pernil dolç, o amb ou, o depèn, i una peça de fruita i un cafè amb llet. És un problema quan et ve algú que et diu és que a mi m'agrada esmorzar això i jo vull esmorzar això. No és un problema, però sí que intentem a vegades allò, no? Pas aquella mica anem provant coses i vas provant fins a on pots estirar, perquè a vegades també necessitem un punt de provar-ho, és com tot. A mi m'agrada això, però potser proves això. I l'alimentació, com més variada sigui, millor també. O sigui, que la importància és no tots els aliments tenen tots els nutrients, aleshores com més variat sigui, millor. També, i la varietat fa una altra cosa, que si sempre mengem la mateixa poma o la mateixa carn del pagès tal, els aliments també són la via d'entrada dels tòxics, amb la qual si sempre menjo el mateix del mateix lloc, segurament estic posant d'aquell tòxic molta quantitat. Si ho faig més variat, doncs rebo menys quantitats de tòxics i això és millor. Per tant, hauríem d'anar canviant de mercat, de supermercat, allà on compres també. Si tu vas al súper i vas amb el carro i tardes 5 minuts a comprar, és que saps el que fas, vas sempre al mateix lloc. Pues ho faig fatal, perquè a mi que odio canviar de súper perquè ja em descol·loques i trigo mitja hora més a comprar, no m'agrada gens. És una senyal de que, ostres, alguna cosa no estem fent tot el bé possible. Com més varietat posem de coses, millor, perquè estarem rebent més coses de tot i a la vegada estarem fent menys tòxics d'una sola quantitat. El que ens porta problemes és molta quantitat d'un tòxic o d'aquest aliment o d'aquest ingredient que no seria tan interessant. Per tant, tardem més estona al supermercat. Fem una mica de varietat més grossa. O de fruites, de verdures, en la mesura que puguem. Si estem fent 7 aliments només, doncs potser obrim a 12, no? I ja serà un èxit.
sí que és molt habitual que a la gent li agrada l'esmorzar sempre el mateix. Això és bastant comú. Bueno, doncs provem un altre, no? I fem algunes alternatives. Bueno, i al final és que el global de tot sigui positiu, que és el que és important. Hi ha alguna pauta que t'hagi donat que t'estigui costant molt de complir? Per exemple, la quantitat de pa, que jo soc molt... M'agrada molt el pa i l'haig de Panarra. limitar. O sigui, només a l'esmorzar i... Sí, i una altra cosa també, que ara m'ha vingut al cap, també que és l'oli d'oliva. No? L'oli és molt saludable, parlem que és la gran panacea, l'oli ens d'oliva. han dit que molt bé, no? Sí, Una llesca de pa amb un bon raig d'oli? Sí, molt bé l'oli, però té més un meló d'aquests importants, que poden caure allò... Però és així, o sigui, l'oli no deixa de ser greix. O sigui, el 99% són lípids, greixos, tant si és oli d'oliva del més bo com si és l'oli més dolent. Sí que el més bo tindrà molts beneficis, però l'excés són calories buides. I hi ha gent que n'hi posa molt. I jo tendia, posar, o sigui, una amanida era rotllo flotava amb oli, saps? Clar. És oli amb una mica d'enciam. Sí, l'oli és llavors, important. clar, ara intento limitar-ho molt, posar una mica menys i... Perquè quan calcules amb la gent i veus com el citrell baixa, al·lucines, dius, ostres, estem posant molt oli. I més no vol dir millor. Llavors cal... I vinagre? El vinagre en moderació també, no és tant problema. I el de moda en aquest que és la reducció, això... Aquesta reducció, clar, això que és sucre, una reducció, cremat, o sigui, allò ho fem un dia puntual en un restaurant puntual, pot tenir la seva gràcia, però a casa puntual, no seria la millor recomanació. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do els deures que seguim tenint. No, ho fa superbé. O sigui, que més vols... O sigui, està tot... Jo trec el barret amb esportistes que més es fan diferents disciplines, que és curiós, no?, que a una persona se li doni bé diferents... I és un tema de constància, de motivació, mentalment tenir aquesta capacitat de sacrifici, perquè el Dakar, aquestes proves que són de llarga durada i de tantes etapes, és un tema de gestió de la fatiga. O sigui, lo important és saber gestionar aquesta fatiga, perquè veus pilots molt ràpids, però que llavors quan han de competir 3 dies seguits se'n van avall. I en canvi altres que es van creixent, no? I aquí és on està aquesta gestió, la recuperació, saber arribar bé, menjar bé, descansar bé i tornar el dia següent. I el Dakar és això. A mi el Dakar m'encanta per això, perquè és un repte total de molts dies i no guanya el pilot més ràpid, sinó que guanya el més constant. I allà tampoc ho tenim bé per menjar bé. Sí, que això és l'altra cosa. Allà el catering dels Dakars, no? sí, molt millorable. Ara es menja millor aquí a Aràbia, però a Sud-amèrica... Sí, Hi havia dies que arribaves i si arribaves gaire tard ja no quedava quasi sopar, I llavors què feies? Pues, bueno, sopar menys, vull dir... Bueno, de fet, va haver aquell any... Ara també amb els motorhomes jo em porto moltes coses, no? De fet, si algun dia estic cansada del menjar del bivac, pues em faig una sopa i alguna cosa, porto fuet, he de dir que porto... Tot i que allà no ens deixarien, no?, perquè el porc no està prohibidíssim, però... El portes d'estraper-lo. Sí. Ara amb això pensava que encara no ens coneixíem, però va haver-hi no sé quin any va ser, que l'equip KTM va va fer un catering que va fer Nando, el cuiner d'en Joan, i jo vaig gestionar els menús, que vam fer una mica l'estratègia. Era l'any que es pujava molta alçada, que vam estar pensant... Doncs vaig menjar dels teus menús, perquè jo hi era i... I què, el recordes bé? Sí, home, canvia molt, no?, d'anar a menjar al bivac o poder anar a menjar allà mateix, perquè a més el temps que perds també, no?, de caminar, perquè clar, els bivacs pensa que són immensos, hi ha 4.000 persones. Clar. I allò és una miniciutat, no? Llavors, moltes vegades el bivac està a l'altra punta o sigui, el menjador, diguem, a l'altra punta del bivac, has de caminar allà 10 minuts, estàs mort. Al final, 20 minuts que t'estalvies al dia són 20 minuts que dorms. Clar. I tenir-ho al costat, que et faci el menjar... A més, el cuiner... També alguna vegada el Pepe també, que és un cuiner d'aquí, ens ha fet... I canvia molt, no? I a més et diu, què et ve més de gust, pollastre o... Saps? Una mica de vedella, doncs. Amb l'equip es va demanar previ abans quines eren les preferències, es va adaptar una mica. També va ser un any que es pujava, em sembla que eren 5.000 metres. 4.800 metres, sí. Quasi 5.000 metres, que aquí, clar, a mi em van saltar les alarmes per tot pensàvem que hi hauria el tema de mal d'altura, que és un greu problema i que no s'entrena. O sigui, si et ve mal d'altura, estàs Això és molt bèstia, perquè ho tinc comprovat. O sigui, hem competit molts anys amb altura al Dakar i de fet, tenia companys que estaven més en forma que jo, amb bici superforts, tal, i jo arribava allà i la tolerava bé, l'alçada, i ells no. Sí. I això és com genètic, o sigui, no hi pots fer massa res. I ells entrenaven, dormien en una tenda per simular, i jo no feia res. Arribava allà
i Tot i que teníem, van haver-hi- van teníem el de haver-hi- cap i prou. Van haver-hi pocs problemes, perquè es van analitzant algun mecànic va tenir problemes, no va ser massa comú els problemes. I van fer menús pensats una mica també per l'alçada, però no va ser... També perquè pujaven i baixaven molt ràpid, o sigui, no Sí, estaven... però tampoc teníem adaptació al pujar, no? Que això algun metge m'havia dit, això és una animalada, perquè la gent quan puja a 5.000 metres Sí, fas càmeres i hiperbàriques... potser passàvem de 0 a 5.000 en un Sí, sí. dia i fes una etapa allà, i ens quedàvem 2 dies allà i... El que entenc que sí que les motos devien pillar, no?, la alçada. Les motos corrien menys, Clar. però sobretot físicament, eh? Sí, Sí que és sí. veritat que tu t'enganxaves amb una duna i a la que havies de fer un esforç... Que donava hosti, la- Ho notaves. et quedaves mig minut allò respirant, intentant... Allò que respires i no entra l'aire, no? Això sí que es notava molt. Escolta'm, doncs aquí sí que ha entrat l'aire, ha entrat... i molta informació, crec que hauràs de tornar, Laia, a fer un segon episodi de la Clau. Laia Sans, moltíssimes gràcies per haver vingut a la Clau. Toni Solà, fins la propera. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. I no us perdeu els propers episodis de la Clau. La Clau, femení. Allò que cal conèixer per entendre una cosa, per saber-ne la solució. A cada capítol, un convidat. De cada convidat, un problema. I per cada problema, la Clau de Toni Solà. El podcast per donar vida als anys. Estàs a punt per la propera Clau? T'hi esperem! I recorda que també pots descobrir el secret per viure amb més qualitat a tonisolà.com i al perfil @tonisolapérez d'Instagram. La Clau de Toni Solà és una producció de Divic.